Hola, molt bona tarda. Un centenar de marroquins s'ha manifestat aquest matí davant de l'oficina de l'INEM de Terrassa. Es queixen de la discriminació que estan patint en la gestió de la crisi econòmica. Els hi expliquem en uns moments, abans d'altres notícies en titulars. La Cambra de Comerç i el Consell de la FP ofereixen 17 noves beques europees per a l'alumnat d'FP. Els ajuts inclouen manutenció, allotjament i viatge. El termini d'inscripció s'acaba d'obrir. Una empresa de Rubí guanya el concurs per fer el bicing de Copenhagen. És d'Inventiva, però no ha obtingut crèdit dels bancs per fabricar les bicicletes. Finalment, ha pogut vendre els coneixements mantenint-ne els drets. Una quarantena de membres d'entitats del Vallès Occidental participen a una sessió formativa per a directius de clubs de futbol organitzada per la Federació Catalana. El col·lectiu marroquí de Terrassa se sent discriminat en la gestió de la crisi. Una de les seves queixes és la del termini de 15 dies que els immigrants a l'atur tenen per tornar a Espanya en cas de marxar a l'estranger. Les multes per aquesta infracció poden arribar als 34.000 euros. Des de fa 4 setmanes, un col·lectiu de magrebins es manifesta periòdicament davant l'oficina de l'INEM de Terrassa. Són un centenar convocats per la coordinadora d'entitats marroquines de Terrassa. Consideren que aquest col·lectiu està discriminat i oblidat pel govern i que és un dels més afectats per la crisi. Pido a los políticos de aquí que ve con buenos ojos a ese colectivo que está machacado y está olvidado totalmente. Y igualdad para el trabajo y para todo. Y está, 60% de marroquíes están no en paro, están cobrando subsidio. Una de les seves queixes és el termini de 15 dies que els immigrants a l'atur tenen per tornar a Espanya en cas de marxar a l'estranger. Les multes poden arribar als 34.000 euros. Demanen que el permís de sortida s'allargui fins a les 6 setmanes, com a altres països de la Unió Europea. Si tu le das un subsidio a una família i sabe que no vas a volver esos 30.000 euros, no lo veo normal. Sí. Y algunos ricos, como el duque de Palma, se ha ido a Qatar tranquilamente y está juzgado. Y nosotros aquí, por 425, quieren encarcelando aquí en el país. Dijous que ve, representants d'aquest col·lectiu s'entrevistaran amb el president del PP de Terrassa, Gabriel Turmó, per fer-li extensives les seves demandes. La coordinadora d'entitats marroquines aplega 7 associacions i unes 600 persones. Aquest dilluns s'ha presentat la convocatòria de beques Leonardo, una iniciativa destinada als estudiants de formació professional. Els ajuts tenen el suport de l'Ajuntament i la Cambra de Terrassa perquè els alumnes puguin fer pràctiques a l'estranger. 17 alumnes o graduats en formació professional de qualsevol especialitat que hagin estudiat o resideixin a Terrassa podran fer pràctiques en empreses de països europeus, com per exemple Itàlia, Alemanya, Regne Unit o França. Es tracta d'afavorir la mobilitat internacional de l'alumnat d'FP a través de les beques Leonardo. La Cambra de Comerç i el Consell de l'AFP lideren la xarxa Q-Placements, 9 països europeus i Terrassa en representació d'Espanya en formen part. Els ajuts econòmics inclouen manutenció, allotjament i viatge. Van des dels 1.100 euros per a un estudiant que triï Bulgària com a país de destinació als 2.100 del Regne Unit. En total, la Unió Europea ha aportat 18.000 euros per a les 17 beques que repartirà la Cambra. De fet, s'ha constatat que per part de les empreses es valora o es demanda estudiants de països en els que les empreses desenvolupen els seus negocis a través de filials, a través de distribuïdors, etc. L'Ajuntament difondrà el programa. El termini d'inscripció s'acaba d'obrir. A partir de quan? A partir d'avui i fins al 28 de juny, que és quan s'acaba el plaç de presentació de sol·licituds. No? Les empreses de la demarcació, sòcies de la Cambra, també podran rebre estudiants dels altres països. De fet, una cinquantena ja s'hi han interessat. La Cambra i l'Ajuntament seleccionaran els estudiants tenint en compte l'expedient, el coneixement d'idiomes i l'informe del centre educatiu. Les estades seran d'entre 1 i 2 mesos i tindran lloc entre setembre de 2013 i març de 2014. És necessari que els candidats tinguin 18 anys, hagin estudiat o resideixin a Terrassa, acabin aquest curs un cicle de formació professional de grau mig o superior o siguin graduats de la passada promoció.
L'exportació pot ser la salvació de moltes empreses. És el cas de SD Inventiva. La companyia de Rubí ha fet el projecte del servei de bicing a Copenhagen, una iniciativa que han vist perillar per la manca de suport financer per part dels bancs. L'empresa ETS Inventiva, amb seu a Rubí, ha vist com els darrers mesos la falta de suport financer gairebé acaba amb un projecte per fer més de 3.000 bicicletes per a Dinamarca. La capital danesa va convocar l'any passat un concurs per tal d'implantar un sistema públic de bicicletes. S'hi van presentar empreses de tot el món. Va guanyar ETS Inventiva. Quan ho tenien tot preparat per començar a fabricar les bicicletes i enviar-les a Dinamarca, es van trobar amb la impossibilitat de finançar el projecte. Ells mai ens deien que no, però clar, en un moment que hi ha un projecte molt gran, que tu no tens, que ets una empresa molt petitona, amb molta innovació, però que no tens padrins, no tens recursos darrere, i et diuen, vale, sí, jo te'ls deixo, però m'has de deixar el 120% d'aval. Si dius, hosti, si t'estic demanant 3 milions d'euros, d'on vols que entregui 4? Finalment, ETS Inventiva ha pogut vendre els coneixements, mantenint els seus drets sobre ells, perquè una empresa estrangera li fabriqui les bicicletes. Ara ja hi ha països com Suècia, Estats Units i Mèxic interessats en aquest tipus d'explotació de la bicicleta pública. Hi ha 190 implantacions a Espanya de sistemes de bicicleta pública i tots funcionen del mateix concepte. I el nostre va molt similar a com van els transports públics convencionals. La proposta de l'empresa rubinenca es basa en la Yurbike, una bicicleta elèctrica, robusta i per la qual es pagaria per viatjar-hi, fent-la viable econòmicament. És una bicicleta que té uns condicionants molt robustos, per tant no serveix per fer esport, però un cop col·locada al carrer o a lloguer o a hotels o tal, té molt poc manteniment perquè s'espatlla molt poquet i llavors té molt poc cost en quant a l'explotació del sistema. Són rodes massisses, no tenen aire i ja no punxen. O sigui, la reducció del manteniment mecànic és bestial amb la nostra bici. Realment jo crec que hi ha moltes empreses bones que s'han perdut i ningú s'ha enterat. És a dir, si nosaltres no haguéssim firmat el contracte, és probable que no haguéssim pogut sobreviure, haguéssim tancat, haguéssim tingut que despedir 10 persones i ningú se n'hagués enterat. El sistema de bicicletes que s'implementarà aquest any a Copenhagen s'estendrà a tot el país i el 2014 es podria arribar a les 11.000 unitats a tot Dinamarca. No deixem el món empresarial. En un context de crisi no és fàcil tirar endavant, però alguns emprenedors aposten pel seu projecte. És el cas de Davicava, una iniciativa que ens presenten dos joves terrassencs. David Cava és una petita empresa terrassenca dedicada a la distribució de vins i caves que fa poc més d'un any que va començar a fer les seves primeres passes. Els creadors són dos joves emprenedors, un biòleg i un estudiant d'administració i direcció d'empreses, amants de la gastronomia i els productes gourmet. La seva idea de negoci és exportar a Alemanya, on asseguren que el món vinícola és molt important i on hi manquen vins espanyols. Els dos som estudiants d'universitat, encara no ens hem pogut dedicar al 100% a l'exportació perquè representen moltes hores, i ens hem dedicat primerament a un mercat més nacional i del país. Per créixer i poder fer el pas a l'estranger, acaben de participar en la 20a trobada de centres de promoció de negocis d'acció, l'Agència de la Generalitat de suport a la innovació i la internacionalització de l'empresa catalana. Vam tenir un parell d'oportunitats que per exportar, el que passa és que al final no van sortir bé, perquè no tot depèn de nosaltres, això, i bueno, hi ha molta gent que s'engresca, et dona veus, et diu que sí, que et promet l'oro i el moro, i al final res. Però bueno, a poc a poc anem buscant. David Cava ofereix vins catalans Penedès, Priorat i també Rioja, tant a restaurants i hotels com a nivell particular. I també últimament el que estem buscant són particulars que vulguin fer cates a domicili, que últimament, com heu vist, una beguda que està molt de moda i és molt exclusiva, doncs estem intentant de portar a les cases aquesta cultura del vi. Pel que fa als proveïdors, busquen que tinguin un valor afegit, com vins ecològics, d'autor i artesans. Nosaltres tenim uns proveïdors que ja són fixes, de moment. Sempre els ser distribuïdors no estem lligats a cap proveïdor, vull dir que nosaltres hem fet una selecció dels vins i els caves que ens han agradat més, així que també sempre estem disposats a canviar de proveïdor si ens ofereixen alguna cosa de qualitat preu més bona encara. Vull dir que ens adaptem al mercat nosaltres. Per estalviar costos, en Jordi i en Pau treballen des de casa i al garatge als serveis de magatzem. A més, com que la majoria de clients són de Terrassa i Matadepera, també s'encarreguen del repartiment a domicili. Un equip de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ubicada a Sant Cugat, ha creat el pavelló Atmetlla, una experiència constructiva per als alumnes i alhora un nou espai per fer actes culturals. El pavelló Atmetlla, creat per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, s'ha presentat aquest dilluns com una experiència constructiva per a l'alumnat i com un nou espai per fer actes culturals. La construcció l'ha dut a terme l'equip Computational Design Affairs del Laboratori d'Innovació i Tecnologia a l'Arquitectura del Centre.
Aquest espai tenim la intenció que es converteixi en un espai utilitzat per l'estudiantat, per la comunitat d'estudiants, per esdeveniments culturals i que també a llarg plaç es converteixi en un lloc on els estudiants puguin experimentar construint nous pavillons a mà, és a dir, que no sigui tant dibuixar sinó més construir. Els creadors han destacat que aquest mòdul està pensat per fer-ho a casa, amb materials autòctons que es poden trobar fàcilment, alhora que han reivindicat que és una aposta per a l'ensenyament públic i de qualitat. Jo crec que aquest projecte és una mostra molt clara d'una aposta per l'ensenyament públic i de qualitat. És una aposta que vam fer nosaltres quedant-nos aquí perquè tenim una gran confiança, no?, en l'Escola Politècnica de Catalunya. Jo crec que és una mostra de que invertir a la universitat pública és catalana. És un requeriment imprescindible. Una setmana per fer el disseny i un cap de setmana per construir-lo. Aquest és el temps que ha trigat una vintena d'alumnes de l'ETSAP a crear el nou pavelló Ametlla. Aquesta nova construcció, situada a l'exterior de l'edifici principal de la Facultat Santcoatenca, està fabricada amb fustes autòctones i tindrà una durada d'un any. Dues persones han resultat ferides en un accident a la carretera C58 en un tram que acostuma a ser molt perillós quan plou. El sinistre ha passat a les 5 de la tarda quan un camió ha xocat amb un cotxe. Un dels ferits es troba en estat greu. Nou accident de trànsit amb un balanç de dues persones ferides. El sinistre ha passat aquest dilluns a les 5:20 de la tarda a la carretera C58 a l'entrada de Terrassa per Viladecavalls. Un camió i un turisme han sofert una col·lisió lateral per causes desconegudes. Tots dos conductors han resultat ferits. Un d'ells, veí de Rubí, ha estat traslladat a Muto de Terrassa amb pronòstic greu. Fins a 5 dotacions dels bombers han treballat en aquest sinistre. Els bombers han hagut de controlar la fuita de gasoil del camió accidentat, un tràiler. Els vehicles han hagut de desviar-se per vies alternatives mentre han durat les tasques de neteja de la calçada. La carretera C58 des de Terrassa i fins a Castellbell i el Vilar acostuma a ser una carretera perillosa, sobretot en dies de pluja. Davant d'aquesta situació, les autoritats de trànsit estan aplicant aquests darrers dies diverses mesures de caràcter provisional amb la instal·lació de radars mòbils i cons a la mitjana. En el que portem d'any, hi ha hagut més d'una trentena d'accidents en aquesta via. I marxem ara fins a Viladecavalls, on l'oposició ha presentat una moció de censura contra l'alcalde Carles Rodríguez. Un total de 7 dels 13 regidors de l'Ajuntament donen suport a la mesura per deixar-lo fora de l'alcaldia. D'insòlita, obscena i barroera. Així han qualificat l'alcalde i els regidors de l'equip de govern de Viladecavalls la moció de censura que divendres passat va presentar l'oposició. L'actual alcalde d'Iniciativa per Catalunya Verds, Carles Rodríguez, ha comparegut aquest dilluns al migdia acompanyat de la resta de partits que formen govern: Esquerra Republicana, PSC i Unió Municipal de Catalunya. L'alcalde ha explicat que al llarg dels 2 anys que han estat al govern han dignificat l'exercici polític al poble i ha alertat que amb l'entrada dels grups de l'oposició tornarà la corrupció. En aquest sentit, ha destacat que 2 dels 7 regidors que han donat suport a la moció estan imputats. Jo crec que com a alcalde Viladecavalls no pot permetre's tornar enrere. Fem una crida als veïns i veïnes a rebutjar qualsevol forma i pràctica de corrupció. Volem un Viladecavalls lliure d'imputats i males pràctiques i volem continuar, juntament amb tot l'equip de govern actual, aquesta transició cap a un ajuntament amb les parets de vidre. L'equip de govern ha convidat els partits de l'oposició que tenen les mans netes a sumar-se al govern i els ha demanat que votin en contra de la moció. El 9 de maig, a les 12 del migdia, se celebrarà el ple que ha d'escollir el nou alcalde. Tot apunta que Cesca Berenguer, de Convergència i Unió, es convertirà en la nova alcaldessa de la població. Els partits de l'oposició sumen 7 regidors i són Convergència i Unió, Plataforma per Viladecavalls Actiu, Partit Popular i ara Viladecavalls Reagrupament. Combinar cultura i integració a través dels contes i les diferents generacions. Els alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Montserrat Roig aprenen català explicant contes a nens més petits. Aquesta quarta edició s'ha fet amb alumnes de P4 de l'escola Vapor Cortés.
Promoure l'ús del català entre l'alumnat nouvingut d'una manera més dinàmica, explicant contes. Aquesta és la fórmula del projecte Contes, que aquest curs arriba a la quarta edició. Els 15 alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Montserrat Roig porten setmanes preparant aquests relats amb diferents tècniques, incloses titelles fetes per ells mateixos. Aquest dimarts ha arribat l'acte central, explicar públicament aquestes històries als nens i nenes de P4 de l'escola Vapor Cortès. Nosaltres també ens aprenem en català i els nens també puguin escoltar noves contes. Els alumnes que assisteixen a l'aula d'acollida d'aquest institut provenen de diversos països: la Xina, Equador, Senegal, Marroc, Romania, Colòmbia, Pakistan, Venezuela o Brasil. La iniciativa és molt estimulant, diuen, ja que combina el repte d'aprendre una llengua i la integració. Pensa que molt d'aquest alumnat que ve de fora, en edat adolescent, és un alumnat que té un dol migratori, que se sent poc integrat, que li costa, i el fet de sentir-se estimat, perquè els nens de P4 són tot cor, doncs d'aquesta manera ells surten d'aquí amb l'autoestima molt reforçada. El recurs pedagògic està amenaçat per les retallades. Els alumnes que porten 2 anys o menys a Catalunya podien assistir-hi durant 2 cursos amb opció a un tercer. Ara, segons Ventura, per raons econòmiques i ideològiques, es retallarà el temps de permanència en aquestes aules. Abans del Vapor Cortès, des del 2010 s'han explicat contes a la NASPA, l'Escola França i la Roda. Comencem els esports en futbol. Si ahir parlàvem de la derrota del Terrassa, avui ho fem de la derrota del Sant Cristòbal. Els parroquials han perdut per 4-1 contra el Mollet i continuen a la cua de la classificació en zona de descens. 4 empats i 3 derrotes en els últims 7 partits han condemnat el Sant Cristòbal a la zona de descens. Tot i avançar-se en el minut 9 amb un gol de Genís, els parroquials han perdut per 4-1 al camp del Mollet. Els locals han tingut en Diego Novo, autor d'un pòquer de gols, el gran protagonista del partit. L'empat ha arribat al minut 32, tot i que el conjunt de Rafa Bermejo ha pogut fer el segon abans del descans. Falta que treu Rubén Soler entre el porter i el pal eviten el gol i la centrada posterior de Chema no l'aprofita Xavi Lordán per fer el segon. El Mollet ha encarrilat ràpidament la victòria en el segon temps. Al minut de la represa, Diego Novo, de cap, ha aprofitat una assistència de Babi per fer el segon davant la passivitat defensiva dels agarencs. En el 55, de nou al davanter, ha finalitzat en gol una centrada de Babi. El 4-1 definitiu, com no, de nou en una nova connexió de la davantera local. Era un partit que afrontàvem amb molta il·lusió, que volíem treure els 3 punts. Sabem que, bueno, amb 3 punts igualàvem a Mollet. I ara estem en una situació complicada, queden 5 partits, són 5 finals i, bueno, hem de treure aquests partits com sigui perquè ja no hi ha marge d'error. Diumenge, al municipal de Can Anglada, el Sant Cristòbal està obligat a guanyar un rival directe al Sant Cugat si vol sortir del descens. Aquest dissabte, Terrassa ha acollit una jornada de formació per presidents i directius de clubs de futbol. Durant la trobada s'han tractat temes administratius, tècnics i socials amb l'objectiu de millorar la gestió de les entitats. La delegació de Terrassa de la Federació Catalana de Futbol ha estat aquest dissabte una de les seus de les jornades de formació dirigida a presidents i directius que té com a objectiu millorar la gestió dels clubs de futbol. Una 40ena de persones d'entitats de la nostra ciutat i de la comarca han assistit a aquesta sessió formativa que ha seguit la mateixa estructura que les anteriors. S'han treballat els continguts federatius des d'un punt de vista administratiu, tècnic i social, però també s'ha alliçonat sobre l'aplicació de les noves tecnologies en la gestió del club i sobre aspectes arbitrals. És una manera que els clubs, els presidents, agafem consciència de la importància que té gestionar de 200, 100, 50 nanos. Tenim unes responsabilitats que també és bo que la federació ens vagi una miqueta formant, perquè entre tots plegats hem de fer que això tingui unes bases socials, jurídiques, esportives, i que tot plegat funcioni correctament. És molt important que la federació s'impliqui en tots aquests temes i ens vagi informant als clubs de com el funcionament dentro de la federació i el funcionament dentro de la llei del deporte. O sea, tot és molt important, perquè, bueno, és cert que en el futbol avui en dia se va mejorando en el aspecto directivo, en el aspecto de coordinación, en el aspecto de secretario, en el fútbol base, pero
bueno, necesitamos un reciclaje. Al finalitzar la jornada, entre els assistents i els ponents, s'han debatut aspectes del dia a dia com l'assegurança esportiva, la situació econòmica dels clubs o les llicències dels jugadors estrangers, entre d'altres. I en hoquei patins femení, l'Esfèric ha perdut els dos partits que tenia en aquesta darrera doble jornada de Lliga. Les noies de Guillem Pérez no han pogut fer res davant el Manlleu i l'Igualada. Les agarenques són ara novenes. L'Esfèric ha encaixat aquest cap de setmana dues derrotes en la doble jornada que havia d'afrontar l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte el conjunt de Guillem Pérez no va tenir opcions a la pista del cinquè classificat al Manlleu, on va perdre per un contundent 8-2. Les osonenques, que estan lluitant per entrar a Europa la temporada vinent, van encarrilar el partit en la primera meitat al clavar un parcial de 4-0. Nara López i Laura Vall, aquesta última amb un hat-trick, van aprofitar les facilitats en defensa de les agarenques. Als 4 minuts de la represa, Marta Montpara va retallar diferències, però va ser un miratge. El Manlleu, molt més tensionat sobre la pista, va respondre amb 3 gols de forma consecutiva que va acabar sentenciant el partit. Diumenge, l'Esfèric afrontava a casa el partit que tenia ajornat amb l'Igualada corresponent a la 18a jornada de Lliga, i les visitants sisenes a la classificació s'han emportat els 3 punts després de guanyar per un clar 0-5. Un cop més, les terrassenques han mostrat la seva debilitat en defensa i l'Igualada al contraatac ha encarrilat el triomf amb un parcial de 0-3 al descans, amb dues dianes de Raquel Bernades i una altra d'Elba Garreta. Tot i disposar-ne d'ocasions clares per marcar, no era el dia per les jugadores més determinants de l'Esfèric. Fins i tot Marta Montpar ha desaprofitat una falta directa. L'Igualada, en canvi, ha mostrat més clarividència ofensiva i Garreta i Marta Soler, aquesta última en el darrer minut, han fet pujar el marcador fins al 0-5. Les agarenques, que perden un lloc a la classificació, són novenes amb 30 punts. Ja no tornaran a jugar fins al proper 11 de maig, quan rebran el segon al Voltregà en la penúltima jornada de Lliga. Moment ara per la cultura. L'any 1958, un grup de dansaires provinents del barri de Sant Pere funda dins del Centre Cultural El Social l'Esbart Agarenc. Aquest dissabte l'entitat ha celebrat els seus 55 anys de vida amb una actuació que ha reunit els més grans i els més joves a dalt de l'escenari del teatre principal. Tradició i modernitat s'han donat la mà amb els balls dels grups Esperdenya, Juvenil, Veterans i Cos de Dansa. A la primera part de l'actuació han ballat peces com Marina, Pedretes, La Castanya o La Quadrilla del Rosselló. A la segona part, l'Esbart ha interpretat la coreografia Trama, tot un homenatge al passat tèxtil terrassenc. I el Centre d'Activitats Teatrals Acció Teatre continua celebrant el seu 15è aniversari amb diferents activitats. El cineasta terrassenc Antoni Verdaguer ha impartit aquest dilluns una masterclass sobre els secrets i les tècniques de la interpretació al cinema i la televisió. Sota el títol Donar la cara, el director ha explicat com ha d'actuar l'actor davant la càmera, una interpretació que ha de ser menys accentuada i més intimista que el teatre, però igual d'intensa. Verdaguer ha acompanyat les seves explicacions i experiències amb exemples de pel·lícules. El preu de la classe era de 10 euros. Aquest ha estat un preludi d'un curs d'intensiu pràctic de 16 sessions que començarà el dilluns 6 de maig. El preu del curs és de 210 euros i va adreçat a majors de 17 anys. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem avui. La informació, ja saben, continua al terrassadigital.cat i a través del Facebook i el Twitter. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona tarda.